Smile and Learn. Ei, hola! Gairebé hem vist totes les banderes d'Europa. Has vist els vídeos anteriors? No t'esperis a veure'ls. Preparat per l'esprint final? Endavant! Ei, no tan ràpid! Aquesta no és la bandera de Mònaco. Els colors van a l'inrevés. A dalt, el blanc, i a baix, el vermell. És la bandera de Polònia. Polònia! Aquesta bandera té una franja verda i una vermella molt ampla. A sobre de la franja verda hi ha un escut d'armes. Saps quina bandera és aquesta? És la de Portugal! Portugal! Una altra famosa! Segur que l'has vist moltes vegades. Una creu i una aspa vermella i blanca sobre un fons blau. La bandera del Regne Unit! Regne Unit! Aquesta bandera té un triangle blau sobre unes franges, una blanca i una altra vermella. És la bandera de la República Txeca. República Txeca! És la bandera d'Andorra? La de Moldàvia? No! Aquesta bandera no té escut! És la bandera de Romania! Romania! Aquesta és la bandera del país més gran del món. Blanca, blava i vermella. La bandera de Rússia! Rússia! Un escut d'armes envoltat per una branca de llaurer i una altra de roure. Estan sobre una franja blanca i una de blau clar d'aquesta bandera. La bandera de Sant Marí! Sant Marí! Vermell, blau i blanc. El seu escut d'armes té una àguila bicèfala. Aquesta és la bandera de Sèrbia. Sèrbia! Una creu nòrdica groga sobre un fons blau. Saps quina bandera és aquesta? És la bandera de Suècia. Suècia! Aquí tenim l'altra bandera quadrada que hi ha al món. Té una creu grega sobre un fons vermell. És la bandera de Suïssa. Suïssa! Una altra vegada, la mitja lluna i l'estrella. Aquesta vegada van sobre un fons vermell. Aquesta és la bandera de Turquia. Turquia! Aquesta bandera té només dues franges, una blava i una altra groga. És la bandera d'Ucraïna! Ucraïna! Uf, són moltes banderes, oi? Repassem! Polònia! Portugal! Regne Unit, República Txeca, Romania, Rússia, Sant Marí, Sèrbia, Suècia, Suïssa, Turquia, Ucraïna. Ja hem acabat. Quina és la teva preferida? Sabies que l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.